Yolanda, no Molt bé. saps, no saps l'emocionada que estic i l'honor de tenir-te aquí. Compartit, un compartit. Que bé. Doncs explicava a la meva comunitat que he tingut una supergrata sorpresa amb el teu llibre, ara et presentaré, però a més va ser algo molt, com a molt fluid, no? Me van regalar per Sant Jordi, és d'aquests llibres que et llegeixes d'una tirada i és com, no ho puc creure, no? El que estic llegint és d'aquestes reflexions internes que tens i que no les vas veient enlloc i em va agradar molt, no? Per això et vaig escriure i vaig dir, ostres, Jolanta, gràcies per escriure aquest llibre i de nou gràcies per estar aquí. Així que som-hi, per qui no conegui a la Yolanda. Bueno, doncs què dir, que ets escriptora, ets editora, ets directora de l'Institut Ramon Llull i moltes coses més, no? A part d'això. No sé si t'agradaria presentar-te a tu d'alguna manera, si t'agradaria dir algunes paraules. Doncs bé, jo feliç de ser aquí i ganes de que llegiu l'atreveix a fer les coses a la teva manera i que us mogui com t'ha mogut a tu, no? Jo, bàsicament, doncs, soc una persona que porto... Ara en tinc 49, no? Vaig entrar al món laboral de molt joveneta, vaig començar a treballar molt jove, treballava i estudiava, i he treballat tant aquí a Catalunya com en molts llocs del món. De fet, la dècada dels meus 20 als meus 30 vaig treballar a diferents països, a diferents continents, cultures empresarials molt diferents. He treballat sempre a l'empresa privada i els darrers, això, com tu deies, gairebé 3 anys dirigint l'Institut Ramon Llull, que és aquest consorci tan preciós format pel govern balear, per la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i que hi col·labora també molt, molt directament València i Andorra, però això, tots els anys anteriors he treballat a l'empresa privada, els darrers gairebé 20 en el món editorial, a diferents grups més petits editorials, també en educació, m'apassiona l'educació, donar classe, fa més de 15 que dono classe a la universitat, aquests dos darrers també a la Universitat de València, que em fa molta il·lusió també aquesta relació amb València, Catalunya, Balears, i després també he treballat en temes a nivell del món, temes de desenvolupament, temes de periodisme, temes de cultura. Aleshores, doncs, una mica de fer les coses a la teva manera és un negre sobre blanc d'aquests més de ja aviat 30 anys treballant. Els darrers 20 dirigint equips més petits, més grans, de manera, això, en l'empresa privada, en l'empresa pública, però també la resta sent dirigida, no? Penso que n'aprèn tant liderant com sent liderat i observant I coses tant. coses que no, per tant, doncs jo feliç de ser aquí, que tu em presentis com vulguis i el que t'hagi atret més i anar conversant, molt, molt feliç. Que bé. Em sembla que ets d'aquestes persones que dius com has pogut fer tantes coses amb 40, no? Amb els anys que tens, que dius? 49? Que és com has pogut fer tantes coses? És com quantes vides has viscut. I dona la sensació que ho has sabut transmetre aquesta forma d'aprendre de la vida, no? Perquè em dona la sensació que és un llibre que parla de lideratge, però que parla de viure, no? Que parla també de disfrutar i d'aprendre i de generar vincles, no? I de la generositat. Això potser és el que em va trencar més els esquemes, no? Aquesta manera que t'esperes potser algo doncs, més, com tu deies, de mètode i no et presentes un mètode, no? Sinó el que presentes com píldores que et poden servir per liderar-te tu mateixa, per liderar la teva família, per el que sigui, no? Llavors, el que més m'ha agradat i el que em quedo i que em ressona des de que vaig llegir el teu llibre és el lideratge des del ser-hi, no? Expliques la història de la teva iaia, no? Com sempre hi era, no? I és aquesta presència mateixa el que lidera, no? I a vegades sembla que el lideratge hagi de ser algo més des de l'acció.
què me'n dius d'això? Com explicaries tu això, aquest concepte del seri? Jo ho he explicat com ho he percebut jo, no? Però com ens ho expliques? M'ha emocionat molt veure-ho tant en català com en castellà, les ressenyes que has anat fent de l'atreveix a fer les coses a la teva manera o de l'atreveix a fer les coses a tu manera, perquè sempre, tant amb aquest llibre com amb els anteriors, aprenc i entenc molt de les persones, també veient en allò en què es fixen, no? I certament és una de les claus del llibre és que clarament liderem com vivim i vivim com liderem. És així. Penso que és una cosa... El lideratge en tots els aspectes, perquè al final liderem a la vida personal, si som autònoms, si tenim o no tenim una empresa, és igual. Al final aquest liderar és aplicable, com tu bé expliques, a tot, no? Aleshores, és important d'entrada coneixes per poder no només observar tot allò que et rodeja i els equips i les persones amb qui treballes, sinó l'eina principal d'una directora, d'una líder és ella mateixa i per tant és important aquesta coneixença, no? I aquest ser-hi, jo sóc una persona molt d'acció, de fet jo penso que una de les qualitats és transformar idees en fets, no? M'agrada imaginar, m'agrada somiar, però encara m'agrada més allò aterrar. Materialitzar-ho. I fer-ho possible. Soc molt d'acció, crec molt en l'acció, però precisament crec que per poder fer les coses, això que tu dius, és clau ser-hi. I ser-hi vol dir temps, ser-hi vol dir escoltar, ser-hi vol dir observar, vol dir també permetre que cada persona dins l'equip, dins l'empresa, dins del projecte, dins la institució, pugui tenir el seu lloc i a vegades la feina més important d'una persona que dirigeix gairebé sempre, de fet penso que totes les feines, però la de directora és clarament, la més important és la que no es nota, la que no es veu, la que sembla que no hi és, però que porta molta feina, no? I és això que tu descrius o resumeixes en aquest ser-hi. Ser-hi vol dir que qualsevol persona de l'equip del projecte, quan et necessita, sap que et pot trucar, que et pot escriure un WhatsApp, pels 1000 canals que tenim avui en dia, no? I que hi estàs, que escoltaràs, que després d'escoltar molt, d'observar, doncs també crec que una feina important de la persona que dirigeix és decidir, però d'escoltar, no? I d'acollir a les persones. És una tasca gens fàcil perquè escoltar, no? I que sembla una de les coses que hauria que és molt òbvia, no? Hi ha aquella frase que diuen que potser tardem un parell d'anys en aprendre a parlar o X anys en aprendre a parlar i ens costa tota la vida en aprendre a escoltar. I és cert que dona la sensació que falta, no? Aquesta escolta profunda i al final és el que et permet tenir uns vincles més profunds, no? Conèixer les persones, ja sigui del teu equip, ja sigui del teu entorn. I m'encanta la frase que has fet, aquesta una altra que me quedo, que és com l'eina més important de tu com a líder, ets tu mateixa, no? I també m'encanta la importància que li dones a l'autoconeixement. I també la frase que deies al principi, no? Que lideres com ets, no? I ets com lideres. Llavors, fins a quin punt l'autoconeixement creus que determina aquest lideratge o de quina manera l'influeix, no? Una persona que sàpigui com és, que sàpigui com sent, o avui, per exemple, a mi el que em passa, jo perquè ja m'ho conec, no? Però quan estic nerviosa jo sempre he tendit molt a suprimir les emocions i a reprimir-les, però de forma molt inconscient. Per tant, he d'anar detectant a veure què passa o què sento, perquè moltes vegades ni me n'adono, no? I avui al matí estava com de mala llet, no? I jo soc una persona que normalment no estic mai de mala llet, no? Soc molt tranquil·la. Estava així com de mala llet i com que deien alguna cosa i estava com tensa i m'he parat un moment i dic, un moment, a veure, què me passa, no? Dic, vale, quan estic així de susceptible per alguna raó que no acabo de veure, sol ser perquè em fa por algo i dic, clar, és que tinc l'entrevista amb la Yolanda aquesta tarda i no era conscient del repte que també suposava, no? I fixa't que et vaig demanar l'entrevista de forma molt natural, no? I era com, quina il·lusió em fa, però hi havia aquesta
por, no? Aquesta, ostres, vulguis que no, doncs impose i no era conscient de que hi havia aquesta por per sota, no? I això, en el meu cas, a mi em permet dir, vale, és això, ja em relaxo, no? Llavors, m'agradaria que expliquessis també com, des del teu punt de vista, no? Com aquest autoconeixement t'ajuda a liderar. No, està molt bé això que has explicat, és molt bon exemple perquè és part de la feina, no? I just avui, en una de les reunions, perquè vinc de fer reunions des de les videoreunions, que ara en fem més que presencials, però bé, sortia en una de les converses, no? Que de fet una persona, quan dirigeixes, estàs sota molta pressió. Hi ha moltes decisions a fer, sovint has de solucionar molts problemes, hi ha molta tensió, hi ha molt estrès. I penso que part de la feina és que no es noti, què vull dir. Tu sí que ho notis, és a dir, això que tu has fet, aquest exercici que has fet amb tu mateix, la directora l'ha de fer cada dia, és a dir, que neguis. No, totes les persones patim estrès, tots són personetes, no? Per tant, hi ha dies que tens, altres més tristos, altres més enfadats, i les coses ens afecten i està bé notar-ho. Però part de la feina, igual que has de saber marcar uns objectius, igual que has de saber portar una compte de resultats, igual que has de saber una estratègia, compartir-la, comunicar, part de la feina és estar sota molta pressió, per tant, aguantant molt estrès i que els que estan al teu voltant no el pateixin. Vol dir que tu no el transmets, no? Sinó que part d'això és aquest autoconeixement, és ser-hi en cada moment, no? Jo ara mateix doncs soc aquí amb tu i amb les persones que ens acompanyen i és aquí on soc. I pot ser que estiguin passant en la meva vida com a directora milers de coses, no? O a la meva vida personal o a la meva vida com a editora, com a escriptora, és igual, milers, o com a professora, milers de coses, però ara soc aquí, no? I penso que la feina d'una directora és això, no? El ser-hi, que vol dir plenament, i que per moltes pressions, molts problemes, molts estressos, tu puguis compartir un estat tranquil, d'il·lusió, perquè això que estem fent és bonic, perquè, caram, en aquesta pandèmia mundial que ja fa 15 mesos que vivim, que jo estic segura i així ho noto entre la gent més propera i no tan propera, que tots portem un dol, compartim un dol col·lectiu molt bèstia, que si tenim salut i feina tirem endavant i anem fent i vinga, però que tenim una tristesa dins perquè se'n mor i moren moltes persones i és difícil, però alhora, en aquesta pandèmia, doncs hem après això que estem fent ara, no? A viure moments com aquests, i aquests moments tenen molt valor, no? Dedicar-nos temps. El concepte que m'agrada molt compartir, que crec que és important parlar-ne, que és aquest de regalar temps, no? Regalar temps a altres, regalar-te'l a tu. Són coses que sempre retornen, no? Com també és molt important i es parla molt poc a les empreses, en els projectes, a les institucions, a tot arreu, parlar de la por. La por existeix i existeix molt i, desgraciadament, hi ha moltíssima gent avui que va medicada a treballar als llocs. I tant. Perquè els entorns són durs, perquè són tòxics, perquè no estan bé amb allò que tenen al voltant, perquè no poden ser ells o elles mateixes, no? I per tant, penso que les persones que arribem a llocs de direcció, de responsabilitat, on no se'ns esperava, fins i tot ni se'ns volia, tenim la responsabilitat de canviar aquestes maneres de fer i que part de la nostra feina com a directora sigui crear entorns on la gent se senti que es pot expressar, que pot treballar, que pot deixar anar la seva creativitat, les seves idees, el seu... No? Crec que això és importantíssim també. I tant, tornem a estar amb l'escoltar, no? En tenir aquest temps de rebre i acompanyar el món interior de les persones amb qui ens relacionem, no? Al final és que com
com generes un vincle si no ets capaç de generar aquesta confiança, no? Aquesta obertura, aquesta escolta amb ganes de comprendre com pensa aquesta persona, no? Quin món interior té. I moltes vegades, o jo penso que potser és de lo més oblidat o més tingut a l'hora de liderar, no? O almenys jo no... Ho he vist en poques persones, i no et dic amb una, que a més no parava de dir-li, també era directora, i li deia que és que m'encanta la teva forma de liderar-nos, perquè era justament això, no? Tinc un problema, te'l puc explicar, i estàs per mi en aquell moment, i la veritat és que et sents persona, no? No et sents un número que està allí. Sí, tu ho has dit, és sentir-se persones, que és una mica també fugir de tot allò de no et pago per pensar, aquí les coses sempre s'han fet i no, tu calla, que no... És el contrari de tot això, no? I per desgràcia encara és massa habitual. I també és important entendre que aquesta manera de fer, no? Aquesta revolució de ser generoses i generosos, aquest altre lideratge, no és contrari a l'aconseguir objectius. No? Exacte. Vol més feina? Sí, evidentment que és més feina, perquè ser-hi, escoltar, ser generós, dedicar temps, tot això és molt més difícil que manar. Manar en completament. Això es fa així perquè ho dic jo i aquí tots callats i vinga. Val? Això és més senzill, però clar, és molt trist. Com tu dius, és la destrucció de la persona. Aquestes propostes, el que comparteixo, no l'atreveix de fer les coses a la teva manera, és que cada líder, cada director, cada directora trobi la seva manera, que ho trobi des d'un lloc autèntic, que pugui permetre també a la resta de gent ser-hi des de llocs autèntics, no? I no és gens contrari a aconseguir coses, al revés. Jo fa més de 20 anys que dirigeixo equips i, com us deia, fins fa 3 a l'empresa privada, i pots aconseguir moltíssims objectius d'una manera molt més enriquidora per tothom, perquè també és importantíssim, i també se'n parla poc, que una directora, un director, ha d'entendre, a menys que no sigui un projecte propi que crees tu, si tu simplement et contracten per anar a dirigir una empresa privada, una institució, crec que és molt important que, igual que la directora es fixa uns objectius, una estratègia, un temps, ha d'entendre que ella també dirigirà durant un temps. 5 anys, 8 anys, 8 anys, però és important entendre que tots formem part de cadenes, no? De cadenes de creació, de cadenes d'entusiasme, i que ens passem el relleu, no? I que una persona, una directora, pot aportar moltíssim a un projecte, però que al cap de 6, 8, 10 anys, jo penso que 10 anys ja és un bon moment per passar un altre repte i passar el relleu a algú amb idees noves que n'aportarà de noves, no? Crec que això és molt important, com també és molt important entendre que en una empresa, en una institució, pots crear un equip o pots heretar-lo, sigui, te'l fas teu, però és molt important entendre que aquell no és el teu equip, sinó que tu formes part d'aquell equip. És a dir, sí, aquest concepte també el vaig trobar revolucionari, no? Perquè és el meu equip, no? I la forma d'expressar-ho també hi té molt a veure, no? El formar-hi part, no? Ser-hi una vegada més o que sigui meu, no? La meva propietat. Sí, i entendre que la riquesa és l'experiència, és el que anem compartint, però també un èxit, un fracàs, són tots dos, per mi, les cares de la mateixa moneda, però són sempre molt millors compartits. Sí, a vegades les persones encara tenen massa cultura d'èxits en solitari, però els èxits en solitari sí, poden estar molt bé un moment donat, però el que fa que un projecte tiri endavant és que les persones que el fem sentim aquell èxit com a petit, perquè és aquesta la gràcia, no? Igual que un fracàs o la por és molt menor si la compartim, no? Al final,
moltes de les coses que comparteixo en el text és proposta de canvis, no? Sovint, doncs, per canviar institucions, per canviar empreses, doncs, cal canviar persones, que a vegades és dolorós, a vegades és difícil, però cal canviar coses. I la majoria de persones, especialment a les cultures llatines, el món anglosaxó, penso que ens van molt per davant en això, no? Però a les cultures llatines el canvi encara fa molta por, hi ha molta resistència al canvi. Fins i tot gent que ha crescut laboralment en entorns tòxics, amb directors o directores dèspotes, tirans, que maltractaven la gent, quan els hi proposes un canvi i els hi demanes la seva opinió i els hi dius, no, escolto, què en penses? Els hi fa por d'entrada, no? Perquè, no. O aquesta barreja d'entendre que la vida personal i la vida laboral no són dos camins, que no, tots som vida personal i vida laboral, no? I en aquests 15 mesos s'ha fet encara molt més evident, perquè estàs fent una reunió i passa el gat de casa o plora un nen o s'espatlla el vàter, no? I, per tant, ha sigut evident molt més que tots som vida laboral i vida personal. I crec que és important poder-ho entendre i poder-ho entomar i poder-ho compartir també, no? Sí, sense por, dius. Jo no sé si us n'esteu adonant, els que ens esteu seguint, que si voleu aprofitar per preguntar alguna cosa a la Iolanda. Dóna la sensació una altra vegada que estem com parlant de la vida, parlant d'aquesta vinculació de les parts, de les parts de la vida, de les persones. Mira, Rosa Gavis, què tal? Benvinguda. I quanta veritat hi ha aquí, no? I jo també m'he trobat amb fins i tot persones que... Jo la veritat és que he tingut pocs jefes, he sigut poc liderada, perquè jo porto gairebé 20 anys treballant amb la meva pròpia empresa, no? Però sí que amb algunes col·laboracions que he fet com a freelance m'he trobat amb persones que havien treballat amb empreses, que havien tingut amb caps així com a més dèspotes, per dir-ho d'alguna manera, i quan van pujar de càrrec exercien aquell lideratge també per mi, també pot ser per aquest desconeixement de hi ha una altra manera de liderar. És com, no sé una altra manera de liderar que no sigui manant i això ja a toque de pito, no? I que, com deies al principi, que t'encanta l'educació, al final no deixa de ser un reflexe també de com s'eduquen els nens, no? Aquí has de... No estem per escoltar-te, si t'expresses tal com ets no ets tan benvingut i has de fer el que jo et dic i ja està. Així que, clar, al final és com una estructura que s'ha d'alimentar també junta, i suposo que també poquet a poquet van sortint models d'educació molt més amb valors de les emocions i l'autoconeixement i aquesta expressió genuïna i també es reflectirà en les empreses. Almenys això espero. Sí, penso que, com tu dius, va passant a poc, per això és important entendre que hi ha molts tipus de lideratge, tants tipus com líders arribin a llocs de responsabilitat, no? Directors, directores, per això el llibre, Atreveix-te a fer les coses de la teva manera, té aquest subtítol de la revolució del lideratge de les dones, però jo gairebé em sento més còmoda amb la revolució del lideratge de la diferència. És a dir, que bàsicament és que persones, això que deia, diferents, que no se'ns esperava, que no teníem lloc a llocs de responsabilitat, quan hi arribem, també tenim aquesta responsabilitat d'obrir pas a altres veus, a altres diferències, no? I que cadascú trobi la seva manera i que es vagi... És a dir, com més maneres de dirigir hi hagi, més riquesa hi haurà en la ciutat, en la cultura, en el país. Aquesta és una mica també la defensa, no? Aquesta batalla. Per exemple, hi ha una cosa des que va sortir el llibre al gener que m'emociona, no? M'arriben molts comentaris, doncs, gràcies a les xarxes, en privat, a vegades en obert, però sovint en privat, d'homes directors que em diuen: ostres, l'Atreveix-te m'ha ajudat molt, m'ha acompanyat molt, m'ha inspirat molt, perquè pel fet de ser home encara s'espera de mi que dirigeixi a la manera heteropatriarcal, no? Aquesta manera més dictatorial, més dècita, i jo crec més en aquestes altres maneres, no? I per tant,
m'allibero. I jo que no crec gens en la divisió binària home-dona, sinó que crec això, que hi ha homes que ja s'estan atrevint i dones que també, d'això es tracta, no? De que d'alguna manera tots venim tarats de fàbrica, tots hem creixent en una cultura ara molt masclista, molt heteropatriarcal, amb unes maneres de fer això molt connotades, i el fet de, a poc, no, entre tots anar trobant altres maneres és molt enriquidor. Tu al principi parlaves del referent de la iaia, no? En la travessa, aquesta iaia que per mi és inspiració. Jo amb el que t'explicava, això, vaig començar a treballar molt joveneta i he tingut molts directors i directores aquí i en molts llocs del món. Alguns realment bons. Vull dir que deies, caram, això ho aplicaré. Altres dolentíssims que també era bo per dir, això no ho vull fer mai. Però tot i tots aquests referents, fixa't que l'únic referent que poso en el llibre, al final poso bibliografia, hi ha altres textos que em poden haver inspirat, tot i que també un dels motius d'escriure'l era que en català hi ha molt pocs textos d'aquest tipus, en castellà pocs, en anglès ja n'hi ha més, però realment pocs. Per tant, també era una manera de dir anem obrint camí per aquí, no? Anem creant aquest camí. Però per què parlo de la iaia? Perquè realment ella, d'aquesta manera tan senzilla, no? Explico que per part de mare vinc d'una família molt nombrosa, amb moltes filles, amb moltes netes, en el piset aquest de Gràcia, de la iaia al que faig referència, estaven moltes persones i, de fet, ella és morta ja des del 2007, és a dir, que no sap de l'existència d'aquest text i no li vaig verbalitzar mai d'aquesta manera tan clara, però quan escrivia el text pensava, caram, és que aquella casa de la iaia i com ella feia funcionar tot, no? Les persones que hi érem, que tots ens feia sentir cuidats, allò amb aquest concepte de cures ara tan actual, però que ella era l'exemple més gran de cures, aquella dona era el millor equip de producció o el millor equip de gerència que he vist mai, no? I amb això que et deia al principi que a sobre no es notava, no? O sigui, la seva feina era important i hi havia moltíssima feina al darrere, no es notava. Era com si tot passés de manera natural, però hi havia molta feina al darrere. I això sembla que és un exemple claríssim del que hauria de ser un bon líder, una bona directora. I tant. Sí, inspira la teva iaia. Les iaies del món ens inspiren. M'agrada també molt un altre concepte que durant aquesta pandèmia ha sortit molt, perquè és el tema de la incertesa, i m'agrada que al llibre també parlis de... Em deies al llibre, dius, he encarat la responsabilitat de dirigir amb incertesa i confiança. I a vegades sembla que això no pugui jugar al mateix equip, diguéssim, o no es pugui entendre. Jo sempre ho entenc com una espècie de ball, no?, entre aquesta incertesa, perquè evidentment no es pot tenir tot controlat. De fet, controlem molt poques coses, no? I l'altra part de la balança, que és aquesta confiança de confiar en tu, de confiar en les persones. I també m'ha agradat molt que parlessis d'això, no? Al final també parles d'emocions, no? Però, com dèiem abans, que és un llibre també per a la vida, no? Al final, la incertesa la tenim cada dia. Sí, absolutament. Si una cosa ens ha ensenyat aquesta pandèmia, a les persones que encara no ho tinguéssim prou clar, que ens necessitem tots molt, que el fer xarxa és importantíssim, que bé, les persones que, com el meu cas, fa més de 20 anys que dirigim, hi ha això que tu has expressat també, no? Dirigint la incertesa. T'asseguro que aquests darrers 15 hem fet el màster més important i el secret en dirigir en la incertesa, en proposar coses i haver-les de tirar enrere. I, a més, perquè jo penso que l'objectiu principal de qualsevol director o directora aquest temps ha estat la salut de tots els seus equips, no? I tant. En el cas del Llull, dels 70 treballadors del Llull, però també de tota la xarxa Llull, per exemple, de tots aquests professors i professores que tenim vinculats a més de 100 universitats del món i que,
com que a més, la majoria d'ells tenen entre 23 i 30 anys, molts són nadius digitals, ens han ensenyat moltíssim des de que estan ensenyant. Ni un sol dia van deixar de donar classe, et trucaven, no pateixis, Iolanda, ho farem d'aquesta manera. I algú, per exemple, hi ha l'exemple de l'Èrica a Canadà, s'han convertit en referents d'ensenyament en digital a la seva universitat, en aquest cas a la Universitat de... Per tant, sí, és a dir, dirigim sempre en la incertesa. Qui no ho cregui abans, jo penso que aquests 14 mesos han deixat claríssims. Allò del pla B, del pla C, doncs sí, està molt bé tenir plans. Una persona molt organitzada, molt d'objectius, molt formigueta, molt d'anar fent les coses, però alhora, que penso que és la gràcia, no? Tu parlaves d'aquesta dansa, d'acord, sí, sigues molt endreçat, tingueu tot el màxim de preparat, perquè, com que sempre passaran coses, la capacitat d'improvisació i de confiar també ha de ser gran, no? I de reaccionar, o sigui, i tornar a això que et deia abans, que en qualsevol situació d'estrès immens, la directora ha de, penso claríssimament, mantenir la calma, que jo parlo d'aquest somriure, però que és el contrari d'un somriure forçat, és un somriure interior. És a dir, quan parlo d'aquest somriure igual a certa valentia, no és el que sovint també durant molt temps moltes persones entenien com no, has de riure, no? No és aquest... Fes veure que tot va bé, no? Entre cometes. Realment dir, escolta, és que part de la meva feina com a directora és mantenir la calma. Estigui passant que estigui passant. És part de l'aportació més gran que pot fer una directora, un equip directiu. I per tant, és el que és. Per això també, tornant al que parlàvem a l'inici, aquest ser-hi, no? Ara estem fent això, gaudim de totes les persones que van entrant, que van sortint, no? Del que tu t'has ressonat, de l'atreveix de fer les coses a la teva manera, de com ho comparteixes, i després ja serem a un altre lloc, però també crec que és important, ara, i de nou, penso que aquests darrers 15 mesos ens ho han fet encara més evident. A mi, no sé tampoc molt bé per què, però des de molt petita tinc una consciència clara de la mort, no? De que som personetes i de que un dia ens morim i ja està. I això també ajuda molt en tot el que fem a la vida. Soc exigent, soc d'exigir-me a mi mateixa, exigir els d'aquesta cosa de dir, bé, escolta, un dia tots ens morim i ja està. Tal qual. Anem a fer la feina, a tenir uns objectius clars, a gaudir amb aquells objectius, a compartir-los, però fins i tot amb aquella persona que en un moment donat pots dir, si penses que morirà com moriràs tu, tot és més relatiu. I això, a mi aquesta consciència de la mort com de la vida, aquest record que has de morir i també aquest record que has de viure, sempre ens ajuden en el camí de... Ara parlem de lideratge, però en aquest lideratge ampli, que tu molt bé has entès que és un llibre molt més sobre viure que sobre cap altra cosa, no? Sí, ara que parles de l'autoexigència, jo quan treballo o acompanyo persones que són líders d'equips, un dels temazos és l'autoexigència a la que es sotmeten a elles mateixes i també de com bloqueja el gaudir del camí, que és una altra cosa de les que també parles, d'aquest gaudir, d'aquest disfrutar, d'aquest ser feliç, que també és una altra cosa que dius, com estàs parlant de lideratge i estàs parlant de ser feliç i de que el teu equip sigui... El teu equip no, l'equip del que formes part sigui feliç, no? I com la gestiones tu, l'autoexigència? Perquè has dit, jo soc autoexigent, però com la gestiones o de quina manera la perceps i que et permeti ser feliç? Sí, tot això que estem dient, insisteixo, és molt difícil. És molt... Clar! Queda molt clar, no és una cosa de, ai, som feliços. No, perquè una
confiï, perquè un equip sigui capaç sentir-se còmode, poder compartir un cert nivell de ser i de veritat, vol de molt esforç, vol de molta feina, vol de molt ser-hi. És molt bona la pregunta que em fas, perquè certament la directora Iolanda Bataller, amb 49 anys, la gestió molt millor que la que començava a dirigir equips amb 20 i tants. Perquè sembla que era, ara no em voldria equivocar, però em sembla que era Jane Austen que deia que les meves millors qualitats són els meus pitjors defectes, no? Aleshores, Sí. les persones que som exigents, generalment autoexigents i per tant també exigents, és important trobar, com amb tot, la distància, la mesura, perquè si no es pot tombar en contra, no? Jo, per exemple, em fixo en mi mateixa i també quan el meu equip directiu i resta d'equip, l'equip que comparteixo em diu no, és que no tinc temps. Quan els veig molt estressats, no, és que ara no puc parlar, no? Ara no. Em preocupa moltíssim, perquè l'únic que tenim és temps. L'únic que som és temps. Totes les persones, a més, som en un lloc de feina amb un somni, quan hi hem arribat, no? Amb uns objectius, amb alguna cosa que volem fer possible, amb alguna cosa que volem millorar, que volem aportar. És molt important en el dia a dia recordar per què som als llocs. No? Jo, quan dirigia una editorial o quan vaig poder crear una editorial, no? Cada dia em preguntava, una editorial nova, ara per què? Per comunicar què? No? Cada dia en el Llull és d'acord. Estem fent això, és preciós, però per què ho fem? Què volem aconseguir? Què volem? Per què dic això? Perquè és molt important. El dia a dia se'ns menja, a tots. Jo de les petites coses, se'ns menja, són milers. I en aquesta època pandèmica encara més. Hem hagut d'aprendre a no estar 14 hores en reunions en pantalla. Estàvem a casa, no? Vinga, et connectaves al matí i a les 10 seguies. I no, això no està bé. Una bogeria, sí. Per pensar, necessitem temps per notar, necessitem silenci. Una persona que dirigeix, tothom, però una persona que dirigeix necessita molt silenci també. Tu pots escoltar molt, pots fer això que dèiem de sentir-te, no? És evident que crec en els sentiments, crec en les emocions, però mai decidir des dels sentiments les emocions. La directora decideix des dels... Pots haver escoltat molta gent que t'entra al despatx o pel telèfon o per la pantalla, amb uns problemes, els altres amb uns altres, els altres... La feina també és veure el problema rere el problema, què t'estan dient exactament, què volen, què no volen, però el moment de decidir, que és una feina important de la persona que dirigeix, és des del silenci. I s'han de saber trobar aquests espais de silenci. Ens hem de cuidar els uns als altres. I torno a aquesta reflexió que et deia, no? Quan jo mateixa o algú del meu equip em diu no tinc temps, el que dic és... I no, si t'estic dient que no tinc temps, dic precisament, vés-te'n a fer. Perquè l'únic que tenim és temps, l'únic que som és temps. Realment, aquella persona que et regala temps t'està regalant el més important que té. I crec que quan dic que la revolució és ser generosa és perquè la directora que regala temps és autènticament generosa. És a dir, dirigir és aquesta responsabilitat, aquest poder que tens en un moment de la vida, en una etapa, compartir-lo amb els altres i fer que també puguin créixer en allò que veus bo en els altres, no? Potenciar talent. Penso que una directora també és una gran llevadora. Ha de ser capaç de veure talent, potenciar-lo, fer-lo créixer. I tot això espanta molt. Jo m'he trobat persones que m'han dit però no et fa por que et facin ombra, no et fa por que et facin el llit, no et fa por que tantíssimes coses. Bé, com tots, jo tinc pors i inseguretats com tothom, però prefereixo molt més acostar-me a les persones des de la confiança, que si t'han de fer una putada te la faran igual. Igual. No està allà. No, perquè des de la confiança, ostres, trobes molta confiança també. Des de la generositat trobes molta generositat. Des de l'escoltar descobreixes molt talent, no? I que això
és preciós i és el que hem vingut a fer, no? Hem vingut a potenciar talents, a compartir-los, i en aquest camí fer créixer el projecte, l'empresa, la institució. En el cas d'una empresa privada, doncs sí, existeixen comptes de resultats, evidentment, i de manera que compartim, creixen. No, sovint m'he trobat amb la pregunta de però això es pot fer? Sí, no, és que no només es pot fer, sinó que crec clarament que és aconsellable fer-ho i que en els mesos més durs, no, de l'inici de la pandèmia van haver-hi claríssims exemples de lideratges en general femenins, però dic femenins no perquè sigui una dona, penso que cada vegada hi ha més homes amb aquest concepte de lideratge que defuig això que dèiem, l'autoritari, l'heteropatriarcal, el tu et calles perquè no et pago per pensar, totes aquestes coses, però que encara existeixen molt. No, es pot fer d'aquestes altres maneres i cadascú ha de trobar la seva. I m'agrada molt també persones que llegeixen l'Atreveix-te i em diuen no, jo és que no vull ser directora ni director, no m'ho he plantejat mai ni ho vull. Però el text m'ha donat moltíssimes idees, primer per entendre com em dirigeixen, o altres persones que m'han dit, bueno, és que jo faig això amb la meva família, no? Jo faig això. És que al final tots som equips, per això també aquesta referència de la iaia, no? És que bé. Bueno, jo estaria hores parlant amb tu, no sé l'estona que portem. Déu-n'hi-do, gairebé uns 40 minuts. Tampoc m'apassiona el que tu, per tant, tu has... Tiro milles, Iolanda. Un altre dels reptes amb el que es troben les persones que acompanyo... Jo hi ha una frase que sempre dic, que és la calma és un hàbit i s'entrena, justament perquè és el que deies tu. No és casualitat mantenir la calma, no és casualitat confiar, no? Confiar en la vida, confiar en tu, confiar en les persones. No és algo que et vingui per ciència infusa. A partir d'ara confiaré i la confiança no marxarà mai més a la vida, com l'autoestima, no? És com, no són coses estàtiques, són coses que has d'anar alimentant. I una de les coses que més em demanen, no, també a l'hora de liderar equips és quan els hi costa delegar, no? Quan els hi costa delegar perquè necessiten controlar com les parts, no, del projecte. És com, diuen, ostres, és que em costa molt delegar perquè, pel que sigui, prefereixen fer-ho elles o ells. I també aquella frase de és que a vegades acabo abans si ho faig jo que si ho explico o el que sigui. Què me'n dius d'això? Que la calma és un hàbit i s'entrena, me l'he apuntat perquè és com tot s'entrena. Per això tornem a aquelles reflexions de l'autoconeixement, no? I que cadascú troba el seu camí. En el meu cas fa molts anys i també ho comparteixo que el ioga, la meditació, aquest silenci m'acompanyen, però un altre ho troba anant en bicicleta o... que això és això, que cadascú trobi maneres, no? Però té molt a veure amb aquesta pregunta que fas o que et fan de em costa delegar. Em costa delegar també té a veure amb l'autoexigència, no? Les persones que són molt perfeccionistes, molt autoexigents, costa. És un aprenentatge. Per això et deia que la Iolanda, directora d'ara, és molt més bona, penso, molt més bona directora que la de fa 20 anys, perquè la de fa 20 anys li costava molt més. Tenia moltes pors, tenia això que has dit, que ho has dit molt bé, no? Que et diuen de és que acabo abans fent-ho jo que delegant-ho. Clar, és que tot això que estem parlant, insisteixo, és molt difícil i vol de molt temps. Però, i també vol, quan parlo d'aquesta revolució de ser generós, és això, és les persones que, perfeccionistes, autoexigents, quan delegues, sovint també has d'aprendre que, clar, quan delegues ho fan d'una altra manera, que no és la teva. Exacte. I tu, al principi, segurament t'agradarà menys, però part de la generositat és dir, no, observem, perquè igual d'entrada m'agrada menys, però caram, va passant el temps i aquesta persona que veu que confies en ella, que delegues, que va agafant confiança i un bon dia t'aporta una cosa que tu mai haguessis fet tu sol o tu sola i que ha sortit gràcies a que has confiat i has delegat. I quan delegues, doncs hi ha errors
Jo, per exemple, en els equips no els hi dic, escolta, ens equivoquem. Quan fem coses ens equivoquem. Allò important és dir-ho, no? Jo encara ara fem una reunió de treball, s'acaba la reunió i hi ha dies que dius, uah, que ben anat, i hi ha dies que... I en l'equip els hi dic, avui no n'he sabut més. I crec que és bo poder-ho dir, perquè quan la directora diu avui no n'he sabut més, vol dir que la resta també ho poden dir. És important delegar, és important quan delegues entendre que moltes coses no es faran de la manera que tu les hauries fet, però es faran d'altres maneres, descobriràs altres maneres. I sí, vol de més temps, clar que vol de més temps, vol d'ensenyar a altres persones, vol de fer escola, però penso que també la persona que dirigeix, i dirigeix de veritat, té aquest de fer escola, no? Té aquest component d'ajudar que d'altres persones un dia puguin dirigir i la puguin substituir a ella, no? Crec que aquest component és important. I és, com tu dius, és la mateixa... La calma és un hàbit i s'entrena, el delegar és un hàbit i s'entrena. Com més delegues, més n'aprens i més et deixes sorprendre. De nou és aquest equilibri entre la incertesa i la seguretat i el tot controlat. Doncs sí, hi ha vegades que dius, caram, això no ha anat gens bé, però hi ha altres que dius, uah, que bé que ho ha fet. I de fet et parlava d'això dels èxits i a mi poques coses em fan més feliç com que això, ara ja fa més de 20 anys que dono classes a la universitat i hi ha moltes persones que han sigut alumnes que són al món laboral i alguns amb grans èxits o persones que han treballat amb mi i que després van a treballar a altres llocs o no hi ha poques coses em fan més feliç que algú que sento com un deixeble o algú que ha crescut amb els seus èxits. És una cosa que em sento molt pròpia, no? I això també en els formats antics sempre m'ha sobtat molt aquells directors o directores que quan gent del seu equip té èxit ho tapen o ho amaguen o se senten amb gelosia. És absurd, no? Si és una persona que tu has apostat, que tu has cregut, els seus èxits són els teus èxits, no? Que se sentin amenaçats, no? Això també m'ho han comentat alguna vegada, de dir, és que si li ensenyo tot, em substituirà o llavors jo ja no seré necessària. Hi ha una cosa tòxica encara ara, que és que la gent pensi que els llocs de treball són seus. I per tota la vida. Hi ha que, de nou, el món anglosaxó ja ens va molt per davant en aquest sentit, però encara aquí hi ha un concepte de no, és que aquest és el meu lloc de treball. Això és molt dolent. És molt... Perquè anem i venim i fem unes coses avui i demà unes altres i anem creixent entre tots, no? I anem aprenent. Aleshores, igual que crec que per poder desenvolupar un projecte cal un mínim d'uns 5-6 anys, també penso que a partir dels 8, 9, 10 anys és bo anar a un altre projecte, no? En el lloc de responsabilitat que estiguis. Per això també una cosa que crec molt bona és aquesta transversalitat i que existeixi moviment dins les empreses, que una persona que ha estat durant tot un temps fent una feina en pugui fer una altra, perquè més enllà de les paraules i la teoria, les coses les entenem amb els fets, no? I tu pots entendre la feina d'un altre fent-la. Per això també penso que és bo que dirigim, doncs haguem fet moltes feines abans de dirigir, perquè entenem la feina que fan els altres, no? Crec que tot això és part de... Bé, és un creixement, com tot. Total. Hi ha una frase que m'encanta que diu que l'estabilitat deriva de la labilitat. I és perquè també tenim aquesta creença de que per sentir-nos segures o per estar segures tot ha de ser sempre igual, no? Doncs el que deies, no? La feina és teva, no? Per tota la vida, que les persones siguin previsibles, que tot sigui previsible, aquesta certesa que no existeix i cada cop menys. Exacte. A la part aquesta que feies biogràfica, no? Em va quedar molt clar des de molt joveneta, a Anglaterra, Estats Units, a Austràlia, la gent cada 4, 5 anys, 6 canviava de feina. I això, en el món anglosaxó, és una cosa bona. És d'algú que, caram, ha pres aquí, ha portat aquí i va a un altre lloc. Aquí
Ara ja es comença No? a entendre. Però fa 20 anys, aquí una persona que cada 6-7 anys canviava de feina, era algú... Què li passa a aquesta Fatal. Sí. No, escolta, és un enriquiment, és a dir, que hi hagi un moviment entre empreses, entre institucions, que el talent bellugui, és un enriquiment per i totes. Clar que fa por, clar que fa por. A tots ens fa por. No perdem la idea que tots som personetes, tots tenim inseguretats, tots hem de pagar el lloguer, l'escola dels fills, el que sigui que cadascú paga, no? Però, bé, s'ha de trobar aquest equilibri. És difícil, no és gens fàcil, però és preciós. Sí, bueno, al final és que la vida està viva, no? És això, no? El canvi constant. I com més ens volem aferrar al canvi és quan més patim, en realitat, no? Vinga, i això ho enllaço amb una altra cosa que també m'ha agradat molt, que és la redefinició. I m'agrada que parlis d'això, no? D'aquesta capacitat de no estar tota la vida al mateix projecte, de permetre redefinir els objectius si cal, no? Redefinir o trobar aquesta alineació potser en cada moment. No? En el meu cas, el teu llibre m'ha vingut en un moment en què m'estava realineant. No? Era com, estic sentint que estic perdent l'alineació amb el meu projecte, els serveis, necessito fer una revisió del que tinc. I per això també m'encanta que li donis aquest pes important a la nostra habilitat de transformar-nos i de créixer amb els reptes. I també amb la frase de dirigir des dels fets, que sembla que, no sé si ho tinc per aquí apuntat, parlaves d'acció i... Bueno, ara no ho recordo. Deies no sé què i acció. No sé si era autoconeixement i acció, crec que era. I és que moltes vegades jo m'hi trobo, a mi em va passar també en el seu dia, que engollia molts llibres d'autoconeixement i tal, i creixement personal i tal. Feia cursos, però no passava a l'acció. No? I al final no tens cap resultat, evidentment. Pots tenir totes les tècniques del món, no? I m'encanta que diguis, bueno, doncs, liderar o dirigir des dels fets i autoconeixement sí, però acció també, no? Un altre ball de balances. És el que també et deia, Soc molt de dirigir des dels fets. Somiar, m'agraden les idees, però aleshores és d'acord. Què hem d'aconseguir? Això, anem-ho a aconseguir, no? Què ens cal per aconseguir-ho? Què et passa? Vinga, anem-los a fer. Claríssimament, claríssimament. I em va sobtat a vegades a persones que els hi ha sobtat, no? O sigui, venir-se a reunir amb mi, parir una idea que ens agrada i tal, i dir, vinga, doncs l'anem a fer. I la persona dir, però ja l'estem fent? Sí, m'agrada això, doncs fem-ho. Sí, perquè penso que també, això, les persones que dirigim i són per fer les coses possibles, no només per estar... dir, sí, podríem, no podríem, no. És això el que volem fer, anem-ho a fer. Crec que és molt important, dirigir des dels... Fer les coses possibles. Trobo una frase preciosa, perquè tantes vegades no fem perquè no ho creiem possible, justament, no? I una de les frases que cites a l'inici del llibre, que també és de les que els he compartit, d'Alice Walker, que diu: la forma més habitual de renunciar al poder és pensar que no el tenim. I va per aquesta línia, no? De fer les coses possibles, però també, ostres, adonar-te que tens un poder i que, a més, va molt lligat a assumir la responsabilitat d'aquest poder, no? El que deies tu, ara se'n diu empoderament, diu, però sempre se n'ha dit assumir responsabilitats. I és com, clar, és això, no? I és això el que et dona poder, que sembla una cosa també contradictòria. Sí, sí, és així. A mi m'agrada escoltar-te això que et deia i veure què t'ha anat cridant l'atenció. Ara a mi em sembla que portem ja més d'una hora. No sé si Sí, jo crec que sí, ara devem portar una hora gairebé, no sé si hem començat a 10 o així. I jo crec que ho hem repassat pràcticament tot. Llegiu-vos-le. Llegiu-vos el llibre, és que, a veure, ja ho trobareu tot a dins. I res, a mi m'encanta, me quedo
ja t'ho deia, amb la frase aquesta de ser-hi, que m'acompanya cada dia, i no sé si t'agradaria acabar amb alguna, no sé, fent-nos alguna reflexió o invitant-nos a alguna cosa, a part de llegir el llibre i de la Iolanda. Sí, jo sobretot això, que cadascú trobi la seva manera. És a dir, de fet, fer la travessa, tant en català com en castellà, sorgeix d'una entrevista, una conversa que al febrer del 20, a pocs dies abans que ens tanquessin a tots a casa, em va fer l'Eva Piqué, que repassàvem una mica la feina de l'any i mig anterior al Llull, i vaig allà fer algunes reflexions sobre com dirigia. I allò va generar interès i a partir d'aquí doncs, l'editora, la Glòria Gasch, em va proposar d'escriure, no? De fer un negre sobre blanc. I el que busca és, això com tu ho has descrit molt bé, i em sembla que el que t'ha passat a tu, no? Acompanyar les persones, estiguin en el seu moment laboral que estiguin vital, siguin directors, directores o treballadors, a trobar les seves maneres, no? I entendre-les. Per tant, jo feliç de que hi hagis connectat d'aquesta manera. Si vols, us acabo llegint 4 o 5 frases que crec que tenen molt a veure amb el que hem anat parlant i que poden donar el to a aquelles persones que no hagin llegit encara La travessa de fer les coses a la teva manera de per on va, i a partir d'aquí doncs, tothom a somiar, a volar i les seves maneres. No? Faré quatre coses. Perfecte. Que tenen molt a veure amb tot el que hem anat conversant. No? Una és, has de saber fins on arribaràs, perquè part de la teva feina de directora és deixar de ser-ho. Rebutjar un límit temporal al teu lideratge el debilita. Això n'hem parlat i crec que és important. Després, que tu t'ha cridat molt l'atenció, m'ha cridat d'una manera més gran, és dirigir vol dir crear espai i crear temps. No és només el ser-hi, sinó també la creació de l'espai, no? D'anar creant espais físics també amb significat és important. Després, la meva possessió més valuosa és l'evidència profunda del moment, no? Allò que dèiem, ara som aquí. Res del que he fet em pertany. No? Per tots els amb qui ho hem fet. No pots dirigir si no ets generosa, perquè dirigir consisteix en transmetre als altres la teva força, traspassar-los-hi el teu poder. I torno a dir, res del que he fet em pertany més del que pertany a les persones amb qui ho he fet. I ja per acabar, fer possibles les coses, fer-les d'una altra manera, fer-les sent tu. Penso que és allò que la persona en el seu camí ha de trobar, no? Com és fer-les sent tu. I així, doncs, tots, creiem tots. Que bé. Doncs me n'aniré a dormir aquesta nit amb aquesta fer les coses sent tu, permetent que ens puguem expressar de forma genuïna i passar a l'acció des d'aquesta coherència. I res, un immens plaer haver-te tingut aquí una hora, que ens hagis regalat una hora del teu temps. Un plaer. I l'hagis compartit amb nosaltres. I ja ho sabeu, podeu trobar la Iolanda a Instagram, a iBataller, i el seu llibre de través de fer les coses a la teva manera. I res, esperem que transformi moltes vides, que estic segura que ho farà. Moltes gràcies, un plaer. Gràcies per ser-hi i gràcies per això, per gaudir d'aquesta manera de la lectura. Moltes gràcies, Iolanda. Una abraçada. Salut. Ciao.